Hola, avui us haig de dir bona tarda perquè començo a gravar ja començada la vesprada. He vist en xarxes que avui és un dia on la gent intenta meditar alineant-se amb la força vital. I això també m'ha donat peu a parlar d'una cosa que feia dies que sentia que ho havia de fer, encara que ho treballo d'una manera tan abstracta que concretar-ho m'és difícil. En alguns dels ensenyaments que he rebut, basats a vegades part de l'ensenyament amb la tradició taoista, es contempla un lloc a l'altura de la segona vèrtebra lumbar, com si diguéssim una miqueta més a baix del malic, que en xinès li diuen Ming Men, i ho podríem traduir com porta de vida. I com que avui és un dia vital, que també m'arriba... Per una banda m'arriben com queixes perquè és un dia on en un principi els nens podien sortir al carrer tutelats per pares, no sé si amb menors de 14 anys o fins als 14 anys, no sé, i això també era una excusa per tota la família per trencar aquesta quarantena, perquè sobretot els nens no han sortit absolutament gens i porten 40 dies tancats a casa seva, i també es troben que quan surten, si surt tots els nens i el pare i la mare, a vegades també es veuen com reprimits perquè la policia els amenaça i en alguns casos fins i tot els multa, perquè només pot haver-hi un adult fent-se càrrec de la mainada, a no ser que surtin per número de fills i amb una distància doncs això, que trencar la unitat familiar, perquè si estan a distància doncs... I això també forma part de la vida. Forma part de la vida d'igual manera que també m'arriben aquests vídeos dels animals campant per ciutats o per llocs usualment de domini humà, i ara, com que ens hem retirat, doncs tornen a estar ocupats per la natura, no? Sobretot per la fauna, que és el més visible. També m'han arribat vídeos estem en primavera, de naixements d'animals, i sempre veiem que la vida fa via, sempre troba la manera de seguir sent i de seguir estant, fins i tot amb allò que possiblement puguem observar com una cosa absolutament erma, fins i tot allà trobaríem restes de vida. Per tant, quan nosaltres treballem amb nosaltres mateixos amb els aspectes densos físics i també densos energètics, entroncar amb aquest punt concret de la medicina xinesa, la porta de la vida, el Ming Men, és la capacitat que també de sustentar, de trobar un centre d'energia yang, no? Càlida, intensa, vital, molt orgànica. I aquest punt, Ming Men, el que fa és portar aquest foc intern yang a totes les energies que suporten vida, a tots els òrgans vitals. I d'una manera profunda, quan sabem energetitzar-nos d'aquesta manera, trobem molta més qualitat de vida, però també moltes i millors ganes de viure. Hem de trobar el lloc per situar-lo, i dèiem que és la segona vèrtebra lumbar, no? A l'altura del malic, però entre els ronyons, no? A la part posterior del tronc, i per tant a l'altra banda del malic, més o menys a la seva altura,
I per tant, si sabem que és força yang, podríem dir que és un foc rodejat d'aigua, perquè el situem entre la ronyonada, no? que és element aigua. Vol dir que té la capacitat de transformar l'energia yin, que és com aquella essència, no? És aquella part més femenina, més contreta, més freda, però també més acollidora, més nodrient i portadora de consciència, d'essència, transforma aquesta energia essencial en energia yang vital. I per tant també és aquesta qualitat i aquestes ganes de viure, la qualitat que sabem expressar des de la nostra essència i aquestes ganes de viure, que és aquesta força motora de l'energia yang. Hauríem de saber estimular aquest lloc perquè això succeís des de la seva pròpia situació. Però sabem que l'energia, des de la nostra voluntat, des del nostre propòsit, des del nostre intent, des d'allà on nosaltres ho decretem, també ajudats de diferents tècniques respiratòries, físiques, estàtiques, en moviment, som capaços de portar energia allà on ens dirigim, allà on ens focalitzem. I per tant, quan sabem portar aquest foc intern, aquesta energia yang, des del mig-meng a diferents vísceres, a diferents òrgans, som capaços d'obtenir molta més qualitat de la funció de l'òrgan cap a on redirigim aquesta energia yang, però també crea com capacitats també a nivell mental, emocional i de propòsit. Quan jo sóc capaç de portar aquesta energia des del mig-meng cap al cor, evidentment que la funció cardíaca i després tot el resultat també amb la seva relació vascular guanyarà en qualitat. Però és com si l'esperit també obtingués rumb i direcció, perquè de fet això és el que ens aporta el cor, no? Des del seu batec, des del seu pols, des del seu impuls, redirigeix la sang, no? Redirigeix tota la circuiteria venosa i arterial, limfàtica. I per tant això, a un nivell profund també, ens dona com rumb i direcció. Si som capaços de portar-ho cap a l'estómac, des d'on rebem els aliments, rebre aliments també és aportar abundància, que no vol dir riquesa material, i també abundància és tot, abundància existencial, d'interrelació amorosa, de funcionalitat, tot això és abundància i evidentment també de benestar. Si el dirigim cap a la zona intestinal, per exemple, l'intestí gruixut, no? Que ens ajudarà a excretar millor, però excretar també ens ajudarà a desaferrar-nos, a desapegar-nos en castellà, a poder deixar allò que podés haver sigut útil, ara tan sols és pes i és càrrega. I per tant, no ens ha d'importar, no hem de tenir com aquesta nostàlgia possessiva d'aferrament a les coses, a les situacions, ni tan sols a les persones. I quan som capaços de portar l'energia des del mig-meng cap a l'intestí gruixut, això succeeix amb més qualitat. També intestins, intestí prim, no? Que és aquesta capacitat que tenim de separar i transformar, no? Pues, això és depuració, un tipus de depuració gruixuda. I per tant, puc parar amb el sentit de poder separar la palla del gra, allò que m'interessa del que no. I això ens ho porta també l'energia des del mig-meng. Cap al pulmó, a part d'ajudar-nos a respirar, també és viure en present. I viure en present és una de les grans qualitats
que té el ser humà per situar-se en realitat i veritat i descondicionar-se de tot allò que va succeir o de totes les expectatives que tingui de futur. I també el pulmó. Per què viure en present? Quantes vegades, no?, per estar presents, per calmar la ment, per desfer certes qüestions desastroses amb nosaltres, utilitzem l'observació atenta de la respiració i amb aquesta atenció ens ancorem en el present. Portar l'energia Ming-Men cap al pulmó ens aporta aquest estat presencial. També dèiem, no?, que hi ha formes d'estar amb aquesta, quan parlàvem del cor, no?, que ens donava rumb i direcció, però si portem cap al fetge, el fetge, no?, que és, ostres, tan ferm, no?, com tan dur, és com aquestes ganes de viure i aquesta acció, no?, aquesta acció des de l'energia yang. Però igual com el cor ens donava rumb i direcció, aquest rumb i direcció sense el fetge perd qualitat, perquè el fetge ens dona l'estratègia. De quina manera sóc capaç jo de produir aquest flux vital, acció rere acció, pas darrere pas. I per fer-ho necessito com molta seguretat. I aquesta seguretat l'obtenim des dels ronyons. Quan sóc capaç de portar aquesta energia Ming-Men cap al ronyó, tinc aquesta solvència en mi mateix. I aquesta solvència en mi mateix també és com una expressió de bona sexualitat. Quan jo no tinc impediments o no caic en bandes fosques i danyines des de la pròpia sexualitat, no? Quan no estic tapant carències o mostro mancances també buscant possessions, quan tot això d'aquí es neteja, també és una situació que és ajudat per portar l'energia Ming-Men cap al ronyó. Si el porto cap a la bufeta, clar, la bufeta guarda i transforma, no? Perquè, ostres, m'ajuda, per exemple, a no tenir pèrdues urinàries i per tant és aquest guardar, però també transforma, perquè hi ha alguna que també ha de deixar-se, ha d'anar, no?, des de la pròpia micció, des de l'orinar, no? Però aquest guardar des de la bufeta i també des de la pròpia transformació que permet buidar, aquest buidar també és com aquell record atàvic, no? Allò que, ostres, puc deixar anar perquè ja me l'he fet meu i per tant ja és una cosa com apresa, no? És que té alguna d'aprenentatge també. Tot això és a manera com de caràcter, no? I d'afiançament d'un bon sentiment propi, no?, que s'ajusta també a biologia, però entronca en capes mentals, descondicionant-les i per tant també no tan sols aquesta primera mentalitat conscient, sinó també el subconscient. Vol dir que, ostres, ja veig, no?, que no només físicament, mentalment, emocionalment, sentimentalment, m'està ajudant a aquesta energia tan vital. Podríem dir que tot plegat té quantitat de beneficis, no? Si jo treballo bé, clar, està situada a la part posterior i per tant tot allò que queda com rígid d'esquena i tal, també, no? Si jo sé transformar o augmentar, adonar-me, conscienciar i extendre aquesta energia des de Ming-Men, aquesta rigidesa d'esquena, es desfà. I com que també estic treballant a nivell visceral i d'òrgans, evidentment, tot el que és indigestió, tot el que és des de l'esquena mateix, lumbàlgia, des d'allò que és sexualitat, doncs, inapetències, no?, frigideses, impotències, des de lo més estomacal, també, no?, com diarrea, indigestió, des de l'urinari, la incontinència urinària, també, no?, des de
els òrgans sexuals reproductius millor femenins, no? També m'ajuda a regular la menstruació, m'ajuda també amb problemes d'esterilitat. I clar, és una energia vital i per tant tot allò que d'alguna manera es pot mostrar des d'una feblesa física i la seva correspondència de feblesa mental també pot ser ajudat des de la força emergent de Ming Meng ben treballada i dirigida. També dèiem, no?, que aquesta energia yang que és vital, no? I per tant té un to, no? Té un fonament, no? Però clar, haig de saber també, des de Ming Meng puc regular molt tot el que són aquestes temperatures, aquestes calideses emocionals, mentals, físiques, i també des de la pura energia que té també un transfons de cara actual, no? La gent que sempre s'enfada, que és tan colèrica, no? Aquest enfadament és massa energia. Des del Ming Meng també puc reduir tota aquesta tassa yang com refredant-la i per tant calmant aquesta còlera, no? Per exemple, les persones que són com depressives o amb episodis de molta tristesa, és des d'aquest caràcter, no? És allò que dissol l'energia, no? O aquest rebaix energètic no? Que em permet després entrar tots els inputs mentals, totes les meves ratlladures, no? I això és la por. La por rebaixa aquesta qualitat energètica i per tant m'obro elements externs que m'impressionen i per tant reactivament acaben rebaixant la meva capacitat energètica. O en aquells moments que m'estic molt ratllat, no? Allò que, ostres, és autoreflexió contínua sense sentit, això es tanca l'energia. Estic tan mental que no deixo fluir l'energia al cos i el cos n'acaba ressentint i pot arribar a emmalaltir, perquè ja veiem, no?, que energèticament podem, ostres, resintonitzar ja no tan sols lo físic, sinó també lo mental, lo emocional i les pròpies qualitats i matisos energètics. Tiro ja i faig també, intento guiar d'alguna manera aquesta com podem activar, no? I començar a sentir l'energia a Ming Meng i dir que està molt relacionada a l'altre centre yang ben proper, que és el tàntiam inferior, i per tant tàntiam inferior i Ming Meng sempre tenen una relació, una via molt estreta i molt curta, vull dir que tenen molta relació. I quan sé treballar tàntiam inferior i Ming Meng, el resultat és que no? Tinc aquesta categorització, soc capaç de sentir-ho, d'implementar la força yang en mi, aquesta força vital que m'ha de deixar sentir-me a mi mateix, viure des de cada inspiració, des de cada exhalació, des de cada batec cardíac, des de cada parpadeig fins i tot. Tot és producte d'aquesta energia que es consolida i es barreja per mostrar finalment aquest enteniment des d'aquest plano físic, matèric de tercera dimensió, és portar aquesta consciència corporal i vital, que és el vehicle de la consciència àlmica, de la consciència espiritual. I per tant, entendre que la vida és el màxim punt evolutiu que l'esperit ha sigut capaç de dissenyar i experimentar fins ara. I nosaltres, que som aquesta mostra d'aquesta consciència, a través de la nostra de vitalitat, tots aquests exercicis que anem proposant dia a dia,
és per modular-nos, per poder-nos energetitzar, per poder detectar en aquells moments que tenim fugues i per tant obturar-les i seguir-nos energetitzant, per desplegar la consciència d'altres cossos ja no tan sols físics que també són portadores de consciència, aturar totes les influències externes que d'alguna manera manlleven aquesta categoria energètica i per tant consciencial que nosaltres som. I això ho podem fer també des del tàntiam inferior i Ming-Men. Primer de tot intentarem trobar aquests dos punts. I això ho podem fer dempeus. Així doncs, mira, jo em posaré dempeus. Espero no quedar molt lluny del micro i que em seguiu sentint. Sí? Senzillament puc obrir les cames una miqueta més enllà de l'amplada dels malucs, sense fer moltes correccions en un principi, ja ho veurem, perquè això d'aquí és una mica improvisat, i senzillament és el camí que faré jo ara per intentar sentir i energetitzar Ming-Men. I suposo que es podria fer de moltes maneres. Així doncs, podria trobar manualment, en contacte, en percepció física, on tinc el malic. I des del malic, les dues mans podrien anar cap a sobre de la cresta de la cintura, de les caderes, passar i anar a parar a l'altra banda, a la part de l'esquena, allà on hi ha la columna, no? Més o menys hauré conservat l'altura del malic i aquí podré començar a localitzar Ming-Men. Només cal que faci una petita pressió amb els dits de les mans per poder sentir que ja va apareixent una escalfor més definida, molt més càlida, molt més cremant que la resta. Només que li faci 2 o 3, 4, 5, 6 voltes amb els dits i ho deixi anar. I conservi aquesta atenció d'allò que amb el contacte queda aquesta ressonància perpètua, perquè així ho decreto, perquè així ho vull, ser perfectament on és aquest centre, perquè l'he tocat, l'he localitzat i puc sentir l'escalfor que radia des de la seva pròpia naturalitat. Ara les mans aniran a sota del malic, a un parell de... les dues mans, anava a dir un parell de dits, però si poso una mà, la meva mà és més ampla que un parell de dits. Poso la mà esquerra a sota del malic i la mà dreta a sobre del dors de la mà esquerra. I començo a voltar, a fer com unes fregues amb aquesta zona ventral, diguem ventral alta, ben bé a sota del malic, no? Aquests 4 o 5 dits per sota, i ben bé al just, a l'epicentre del cercle que faig, també tirant cap a dintre, buscant més o menys l'altura també de la columna, trobaré aquesta esfera energètica, tàntiam inferior. La mà esquerra es quedarà en aquest punt. Puc començar, primer faré unes voltes en sentit contrari de les que estava fent. Sí? I segueixo fent com aquest massatge, amb aquestes massatge circular, i a l'epicentre d'aquest cercle, d'aquesta carícia rodona que vaig fent, a sota del malic, l'epicentre, a l'altura de la columna, el nucli inferior, el tàntiam inferior. La mà esquerra s'aquieta, la mà dreta anirà on abans sentia el Ming-Men. De fet, l'estic sentint, perquè ja l'he localitzat, perquè puc sentir l'escalfor que radia naturalment i com hi ha una línia de connexió energètica cap a l'altre centre yang, cap al tàntiam inferior,
I senzillament el que haig de fer és començar des de aquest sàndwich que faig entre les dues mans, l'esquerra Tantiem, la dreta Ming Meng, a fer una petita, com uns cercles des dels malucs. Els malucs doncs tiren endavant, a l'esquerra, endarrere, a la dreta, formant un cercle, i vaig fent d'una manera molt curta. No faré grans cercles, sinó moviments gairebé imperceptibles, com si fos el coxis el que tingués el mando, i puc sentir que un petit moviment circular del coxis acaba fent moure també els malucs, les caderes. I puc començar a que el coxis, la cadera, el maluc es mogui d'una manera molt més ampla. I quan vulgui faré a l'inrevés. Els mateixos cercles, primer amb un radi molt petit, i a poc l'aniré augmentant, cada vegada més ample, més ample. Un parell de voltes més i aquieto. I ara el que faig és bascular la pelvis endavant i després endarrere. Tiro el cul endavant i endarrere, sense que hi hagi molt desplaçament de caderes. És un joc de pelvis, sí? És la pelvis que es mou endavant i endarrere com si fos una frontissa que tingués poc joc, però el poc joc que té endavant i endarrere és suficient per seguir activant i sentint l'escalf del tàntiem inferior a la part anterior del cos i el Ming Meng a la part posterior. I és una energia que no es malbarata, perquè el contacte de la mà ho conserva. Sento l'escalfor dels palmells de les mans, rebent l'energia del tàntiem inferior i de Ming Meng. Aquieto el moviment. Flexiono, si vull, una miqueta els genolls, si és que m'haig de sentir més còmode. Observo tàntiem inferior i Ming Meng, i me'ls puc imaginar com dos sols, com si fos un sistema solar binari, on hi haguessin dos sols, on la resta d'energies les estigués envoltant, estiguessin en òrbita d'aquests dos sols, tàntiem inferior, Ming Meng, encara des de la presa manual. Sí, encara hi ha contacte, mà esquerra sota del melic, mà dreta darrere a les lumbars, i guardo aquesta escalfor. I sento que aquests dos sols interns, Ming Meng, tàntiem inferior, es comuniquen des dels seus propis rajos, intercanviant-se l'energia, com si un nucli pogués retroalimentar a l'altre, com mantenen la seva autonomia, però al mateix temps s'abracen des dels seus rajos que retroalimenten els seus propis centres. Dos centres d'energia yang, càlida, expansiva, vital, molt orgànica. Sento que aquesta energia, sí, pot anar cap a les caderes, cap als glutis, cap al pubis, i baixar per les cames, les cuixes, els genolls, la canya de les cames,
els turmells, planta dels peus cap al terra. I sento aquesta escalfor funcionant, dirigint-se cap a les meves arrels, que són les cames, les seves articulacions, des de la zona inguinal, des dels genolls, des dels turmells, cap als peus, cap als dits dels peus, però també s'expandeix cap a la zona renal, cap a les conduccions urinàries, cap a la bufeta, cap als genitals. Una força càlida que s'expandeix també cap a l'abdomen, tot el sistema intestinal, biliar, hepàtic, la melsa. I comença una respiració abdominal que ajuda a aquesta transferència a tots els òrgans abdominals, també al sistema reproductor, a les dones. Com pot pujar, columna amunt, fins a la base del coll, on hi ha un altre centre yang, formant aquest triangle allargat des dels dos nuclis primers, Ming-Men, tàntium inferior, fins a la base del coll, per tota la columna, el còccix, el sacre, lumbars, dorsals. Com des de la columna també tota la caixa toràcica, la musculació de l'esquena, i allò que les costelles protegeixen, pulmons i cor, arriba a l'escalfor yang del tàntium inferior, de Ming-Men. Cap a l'esternó, cap al timo, la part alta pulmonar, que entronca també amb les clavícules, les espatlles, i des del punt alt yang, rebent l'energia bàsica Ming-Men, tàntium baix, la base del coll, escalfada des del seu centre yang, radia cap als braços i cap a les mans que segueixen contactant Ming-Men i la zona ventral, i segueixo respirant abdominalment. Sento com aquesta escalfor també es pot redirigir a la gola, al coll, a les cervicals, a la zona mandibular, a tota la facialitat, a tots els meus sentits, sí? A les oïdes, el nas, olfacte, boca, gust, els ulls, vista, el crani, el cervell, tot el meu cos inundat d'aquesta escalfor. Bombejada per la meva respiració abdominal també. Desfaig la presa manual. Els palmells miraran cap endavant. I sento també l'escalfor a cada palmell de la mà, al centre de cada palmell de la mà. Sí, em puc sentir perfectament al centre de cada palmell, el chakra Laogong, des d'on desplego la meva mà energètica, des d'on desplego la meva mà nahual,
sí? I sento perfectament la sensibilitat extesa de les meves mans, més enllà de les meves mans físiques, com si fos un guà enorme de boxejador que les rodegen. I des d'aquí el que faig és, amb els palmells, mirant cap amunt, pujo les mans per davant del pit i quan arriben a l'altura frontal baixo les mans per la zona costal, sí? Però mirant cap al terra, giro els palmells cap al cel i pujo els braços per davant de l'abdomen, per davant del pit, fins a la zona frontal i després els baixaré per les zones costals, la mà dreta per la zona costal dreta, la mà esquerra per la zona costal esquerra, els palmells quan baixen miren al terra. I ja puc sentir des de la mà nahual, des de la mà energètica, quina diferència de textura, no? Com hi ha una densitat, quan baixa com si hagués d'empentar alguna que oferís resistència i per tant també és la força nutrient de l'arrelament, la densitat, la que estic sentint de la Terra, del planeta, de la vida, però quan pujo els palmells cap amunt sento una lleugeresa que desplega les mans cap amunt d'una manera lleugera, sutil, abstracta, i al baixar sento la densitat per la zona costal. Ara pujaré per la zona costal, fent-ho al revés, els palmells cap amunt per la zona costal i sento la lleugeresa d'aquesta volada cap amunt i quan baixo per la zona anterior del tronc, sí? Des de la zona frontal, per la cara, el coll, el pit, l'abdomen, sentint la resistència energètica de la densitat de la terra, la resistència de la densitat vital i la lleugeresa de l'esperit quan l'enfoco cap al cel, les mans i les pujo lateralment i les torno a baixar per davant. Sento la densitat i sento les dues textures. Les puc diferenciar, però són inseparables. I és el que dèiem d'essencialitat i vida. L'essencialitat, la banda profunda, abstracta que em lliga amb propòsit i visió i la capacitat d'interactuar, d'experimentar, de cocrear des de la densitat vital. Faig un últim ascens per la zona costal, un descens per la cara anterior del cos, relaxo els braços i sento aquesta vida que em penetra per la planta dels peus, que em puja cames amunt, que ressona amb igualitat des del tàntim inferior, des del mim-mem, que inunda, entanyeix tot el tronc, els braços, les mans, la part alta del tors, l'esquena, la columna, el coll, les cervicals, el cap, el crani, el cervell, arribant a aquella part més essencial, més etèrica, on hi ha la consciència volent-se expressar, fent el seu crit mut, que arriba reverberant de nou cap a la terra, cap a la terra, cap a la terra, i des de la terra com si fos un gran badall, un gran estertor d'obertura cap amunt, cap al cel, cap a l'esperit, cap al Pare, i el Pare busca, troba la seva consort, Mare, la Mare Terra, i entremig la nostra vitalitat, el nostre cos a disposició, la nostra energia a disposició, la nostra consciència a disposició, el nostre pensament a disposició, el nostre silenci a disposició. Som pura voluntat, som pur propòsit, som pur intent. I em puc quedar aquí tanta estona com vulgui, sentint, disfrutant, fruint, engalanant-me de la meva pròpia vitalitat i agraint amorosament Pare, Mare, Cel, Terra, la seva disposició per fer-me posseïdor d'aquest instant etern, pura vida.
Sabem que quan vulguem unes inspiracions renoven continguts, ens retornen al fet quotidià per seguir el nostre dia a dia. Fins a la propera.